por. Sempre complim la missió. Espies de veritat. Espies de veritat. Per fi he acabat la meva obra mestra. I ara catapultaré la Mandy al cim de la popularitat. La xarxa antisocial. Universitat de Malibú, les 9:22 del matí. Em matricularé a Introducció al Periodisme, Fonaments del Periodisme i Investigació 1 perquè lliguen amb el meu esperit inquisitiu. Ben pensat, Sam. A veure, a quines assignatures m'apunto jo? Depèn, què vols ser quan siguis gran? Potser veterinària, psicòloga d'animals o un poni. Ui, que fort! Escolteu-me, noies! Us porto una notícia bomba! Ens acabo de matricular totes tres a classe de disseny de moda. Ai, que és una passada total! La la la, la la la, la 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 la, la la la. Què vols que et digui? El disseny de moda fa per tu, però no per nosaltres. Confieu en mi, serà una manera fabulosa de passar més temps juntes i serà tan divertit! Una abraçada! Aparteu-vos si no voleu que us atropelli! Obriu pas a la gran Mandy! Es pot saber què t'has pensat, maca? Des de quan ens dones ordres, tu? Des que he decidit fer carrera de ser famosa per ser famosa. I ben aviat seré la persona més influent del planeta. El meu becari en tren m'ha introduït a totes les plataformes de comunicació i sóc la cara més coneguda del món. Tinc raó o no? Esclar, tu en tens sempre de raó, Mandy. Correcte! Sortiu del mig, idiota! Ostres, ja sabem si compleix la normativa antiterratrèmols aquest edifici, noies? Jo diria que es tracta d'un altre fenomen, un whoop trèmol! Ara que he espantat aquells borinots, explica'm els teus plans per ajudar-me a ser rica i famosa sense haver de moure ni un dit. Doncs, per començar, he actualitzat la teva web. Inútil! Aquestes fotos són de l'any de la Picó, però si me les van fer fa 3 dies! Ai! Ho sento, només sóc un pobre becari. Ai! Aquesta web no val res i no em serveix! Vull una cosa important, una cosa innovadora, una cosa nova! Si vols experimentar la intensa emoció del Mandy Book, clica aquí. Ah, que fort! Tota una xarxa social dedicada exclusivament a mi! Segur que l'ha creat algun dels milers d'admiradors que tinc! A tot gas! Ja et pots preparar, Mandy. El Mandibuc et portarà uns extrems que no et pots ni imaginar. Jerry? Em sembla que no hi és. Jo no el veig. Esclar que hi sóc, espies. Volia posar a prova l'últim invent de la WUP, la funda màgica, un xip d'heli comprimit que permet que els usuaris s'inflin com un globus. Per desgràcia, encara no hem pogut solucionar el problema de la veu de contratenor. I la indumentària és perquè acabo de tornar de les vacances. Aloha, noies! Vinga, anem per feina. Els sensors de la UP han detectat una freqüència estranya que prové de la vostra universitat. Quina mena de freqüència? No ho sé ben bé, però fa servir una tecnologia d'ones cerebrals totalment desconeguda. Comenceu a investigar ara mateix. Som-hi! Què esperem? Doni'ns el material. És la bomba. Té els telemirallets nous, amb un analitzador d'ADN. Oh! Un dispositiu de mans lliures que farà que flotin al vostre costat si us enxampa algun dolent. Una nova finestra de projecció de dades i un detector de pells lluents. Això vol dir que detectarà agressors llefiscosos que tinguin tentacles? No, detectarà quan tingueu la cara suada durant les missions. Si es dona aquest cas tan desafortunat, el telemirallet farà pip per avisar que us heu de retocar el maquillatge. També hi ha el braçalet agafa't fort que s'estrenya al voltant del canell quan capta freqüències estranyes, els loopcicles, que són l'últim crit en aparells de transport personal, i, finalment, les piroarracades. Ai, Déu-n'hi-do! Estan supercalentes. Més del que et penses. Si les llances amb força generen un escalfor que incinera tot el que toquen.
Prou, ja us en podeu anar. I bona sort. Però què dius, home? Si algun noi em veu amb aquest trasto em fondré de vergonya. Ai! I per si això no fos prou empipador, em fa un mal al canell. Això és perquè el teu dispositiu ha captat una freqüència normal. Per això li diuen braçalet agafa't fort, perquè t'has d'agafar fort per suportar el mal que fa. Som-hi, espies, hem localitzat l'objectiu. Què fem? Ens enfilem per la planta fins al terrat? Què dius? Enfilar-se està molt antiquat. Fantàstic! Haurem de baixar per la xemeneia. Doncs sort que encara no hem dinat, noies, perquè això és superestret. Ostres, està ple d'alta tecnologia, això. I també de porqueria. No tot és alta tecnologia. Aquest raspall de dents és ben normal. Sóc el Raspallator, per un rentat de dents pitja 1, per detectar malalè pitja 2. Vaja, les aparences enganyen. Au! Oh, el braçalet agafa't fort ha tornat a captar una freqüència rara. Au! Em penso que prové d'aquest ordinador. Va, que hi farem un cop d'ull. Oh, quin pal! Ens han descobert! Vigileu! Tenim problemes més greus que l'alarma! Ostres, quina casa més poc acollidora! Jo diria quina missió més estranya. Una casa amb electrodomèstics agressius. Quines coses que ens passen. Oh, Espies, com va la missió? una trucada molt oportuna. Necessitem que la UPO analitzi aquest raspall de dents d'alta tecnologia. Ara mateix, per cert, teniu la classe de disseny de moda d'aquí 5 minuts. Adeu! Molt amable, tot un detall. I ara? Canvi de roba, noies, perquè ens hem de presentar a classe amb una imatge fabulosa. Sí! El disseny ha triomfat. Un petó de plàtan, sisplau. Àlex, no t'entretinguis, que farem tard. Ho sento. D'això, veieu el mateix que jo, vosaltres? Que els modelets que portem irradien un bon gust impecable? Sí, és clar que sí. No, que tots els estudiants del campus estan completament enganxats als telèfons i les tauletes. Ei! Ai, que burro! Adéu-siau, dinar! Tex! Noies, veniu. Has llegit que la Mandy ha donat els seus esquís d'aigua vells a la Fundació d'Ajuda al Desert de Mojave? Oh, i tant! És tan generosa! Ja ho crec. Sort que gràcies al Mandibuc estem al corrent de totes les bones accions que fa. El Mandibuc? A veure, es pot saber què passa? Que què passa? Doncs que gràcies a la meva fantàstica xarxa social nova, el Mandibuc, ja tinc més de 100.000 seguidors! M'hauries d'organitzar una festa per celebrar-ho. O més, que encara no us hi heu apuntat, vosaltres. Ah, esclar, perquè a l'hora d'estar al dia sou les suplents de les últimes de la fila. Toquem el 2. No vull que em vegin amb aquestes
tot i les antisocials. Sembla mentida, la Mandy se'ns ha tornat famosa. I jo que em pensava que els estudiants de Malibu tenien bon gust. Oh! Ostres, que fem tard a classe! I ara que l'he portat fins al cim, contemplaré com s'estimba. Les barres ben rectes, canalla. De pressa! La moda no es crea sola. Més suor, més llàgrimes. Ex, menja-les-te. Ai, que està bé que ens hi hàgim apuntat totes. M'encanta venir a classe amb vosaltres. Sí. Ai, Sam, contemplar aquest disseny tan desastrós em fa venir miganya. Torna a començar de zero. Què? Començar de zero? I sóc la Clover! Veig que et decantes per la moda antimoda, Àlex. Très chic. M'encanta la màniga tacada, Sam. És una declaració de principis. Aquesta impertinència t'ajudarà a arribar lluny en el món de la moda. Au, vinga, ja podeu plegar per avui. Fins demà. El senyor Plunkett no em suporta, noies. Ni se'n recorda de com em dic. No, t'equivoques, Sam. Ai, vull dir Clover. Espero que tingueu raó i, per sort, sempre tindré les meves amigues. Heu llegit el que acaba d'escriure la Mandy? Ara cobra per firmar autògrafs. Què us sembla? I no li dona la mà a ningú si no porta guants de disseny. Ostres, ara es veu que els fans de la Mandy estan ben enfadats. Estan més que enfadats. Se li han girat en contra. Que fort! Ara que les coses es compliquen, m'apuntaré al Mandy Book per saber què passa de primera mà. Brutal! Mireu quin desastre, noies! Obriu pas, súbdits! La princesa de la popularitat acaba d'arribar! És ella! Agafeu-la! Ei! Calma! Enrere! Sóc una icona! M'heu de respectar! No es pot ser així, Ostres! Voleu dir que no es passen una mica? Jo crec que sí. Val més que la rescatem abans que li facin mal. Au! Oh! I abans que el braçalet m'estrelli més al canell. No sé per què, però diria que ha tornat a captar la freqüència que buscàvem. Ah! Oh! Oh! Ah! Estan més sonats que una marada! Per què els amagatalls ideals sempre estan tan llardosos? Ja m'ho pensava que era cosa vostra, tot això! Vosaltres heu fet que els meus seguidors s'amotinessin per culpa d'aquests xandalls espantosos! Què rius, tu? Et prometo que no hi tenim res a veure. És en Jerry. Disculpa'ns un momentet. Espies, ja tinc els resultats de la prova d'ADN del raspall de dents. És d'un tal telecablejat. Bona sort! En telecablejat? No era el president del club d'informàtica de l'institut? Mandy, et sona un noi que es diu telecablejat? Tele què? Et sonaria perfectament si haguessis acceptat la petició d'amistat que et vaig enviar quan anàvem a l'institut. Tele? Jo mateix! I he vingut a humiliar la Mandy. És la meva venjança per haver-me menyspreat i per pensar-se que ella és millor que ningú. Passo molt de tu, fas pena, entesos? Típic de les persones com tu. I no sabeu que les xarxes socials que tant us agraden les creen persones com jo. No t'enrotllis, supera-ho i toca el 2. Tranquil·la, que ja ho he superat. Mira que bé, tot plegat només és un sot al mig de l'autopista que em porta al cim de la popularitat. Vigila que tornen i no els hi caus gaire bé ara mateix, Mandy. Què? He integrat una ona de control mental a la freqüència del Mandibook que no només enganxa els teus seguidors a la xarxa, sinó que també els hi fa venir ganes de perseguir-te. I com que funciona tan bé, un cop t'hagin eliminat a tu, els hi faré el mateix a totes les persones cruels que van tenir la barra de rebutjar la meva petició d'amistat. Ui, se li en va la bola, aquest. Clover, no els deixis avançar. Àlex, ens hem d'emportar la Mandy.
Que no s'escapi, companys! Clover! Mira-li els ulls! La freqüència d'en Tele també l'ha afectat! Ah! I ara què fem? Ah! La funda màgica! T'atraparé. Que contenta que estic de veure't! Hi ha uns sonats que... La Mandy és aquí! Ets un traïdor! Vinga, pugeu, de pressa! Agafeu-vos fort, que no havia conduït mai un cotxet d'aquests! Pareu i entregueu-nos la Mandy! Àlex, vés cap a la casa d'on prové la freqüència. A veure si puc, perquè tenim el bug cicle de la Clover al damunt. Activem la funda màgica. Vigila, que ven Tele amb tota la penya! Què, Mandy? Ha sigut gaire dura la caiguda? D'això, si ara t'agrego a la llista d'amistats, aturaràs tota aquesta colla? Ja m'ho pensava. Àlex, corre! Has de destruir el transmissor de la freqüència! De seguida! Si destrueix el transmissor, desapareixerà el Mandibuc! Atura-la! Ara provaré les piruarcades! Ostres, ja hi tornem a ser! Àlex, si t'afanyes a destruir el transmissor, no saps com t'ho agrairé! Sí, ara! Espero que funcionin aquestes arracades de foc! No! Ei, què li ha passat a l'uniforme? I què faig exhibint-me en públic amb aquesta fila? Oh, ostres! Alarma de pell lluent. Què ha passat? Què hi fem aquí? Ja torneu a ser els meus seguidors fidels i devots, oi? Ei, passen de mi perquè m'han vist amb una penjada com tu! Tren, et torno a contractar! Tindràs molta feina a reconstruir la meva popularitat! Sí, Mandy, tu manes. On vas tan de pressa? No sé si ho saps, però t'esperen a la presó de la U. T'aviso que si no em deixes anar, et destruiré la popularitat. I prepara't! Ja me n'encarrego jo, noies. L'enhorabona. Jerry, potser li hauríem d'esborrar els records del que ha passat avui a la Mandy. Ei, però què feu? Deixeu-me anar! Que no sabeu qui sóc! Sóc molt famosa, jo! Tinc 100.000 seguidors! Deu voler dir que tenia 100.000 seguidors.
Déu-n'hi-do, hem tingut un començament de curs ben sonat. I tant, però el que ens espera encara pot ser més emocionant. Encara sort que tot ha acabat bé. Però estic molt deprimida perquè al senyor Blancat no li agrada el meu estil. Aquest model sí que és transgressor! Quantes noies s'atrevirien a deixar-se veure amb un xandall sucarrimat i aquests cabells de bruixa el primer dia de classe? M'encanta! Un excel·lent, Àlex! Que bé! Tinc el pressentiment que aquest curs serà fabulós! Ara només falta que s'aprengui el meu nom.